Intel·ligència, estratègia, planificació, imaginació, creativitat, comunitat, passió, emoció. Els escacs, molt més que un simple joc. Sigueu benvingudes i benvinguts a Ona d'Escacs, un programa de ràdio setmanal per estar al dia de totes les novetats escaquístiques de la Catalunya central, a la teva emissora de proximitat, a casa teva, on si no. Sigueu benvingudes i benvinguts al 74è programa d'Ona d'Escacs, l'espai radiofònic on gaudireu del màgic món de les 64 caselles. Un programa que s'enregistra als estudis de Ràdio Roda de Ter i que s'emet per Ràdio Roda, Ràdio Vic, Ràdio Manresa, Ràdio Sabadell, Ràdio Mollet, Ràdio La Vall i Amposta Ràdio. Des de la Vila de l'Esquerda i el Bac de Roda, qui us parla Sergi Pérez i al meu costat, com sempre, Vladimir Zayats, àrbitre internacional i director de l'Escola d'Escacs d'Osona. Vladimir. Hola, Sergi. I bona hora als nostres oients, que es poden escoltar en rigorós diferit i també en poden recuperar aquest programa de la manera que ara expliqui el nostre tècnic Guillem Remisa. Hola, Guillem, com estem? Hola, què tal? Hola, Vladimir, hola, Sergi. Doncs sí, es pot escoltar el programa des de l'Spotify i també des del web de Ràdio Roda, que és radioroda.cat. Molt bé, i com ja va ser habitual, donat el canvi d'horari que hem fet per enregistrar, tenim l'Adrià Pérez, que és el meu fill, que vol acompanyar el papa. Molt bé. I el tenim aquí. Hola, Adrià. Hola. A mi em sembla perfecte. Així, Adrià, saps de què parlarem avui en el programa? Sí. O encara no? Sí? Ja ho saps. Bé, doncs expliquem-ho a tots els oients. Primer entrevistem a Ramon Pérez, coordinador d'escacs educatius a les escoles FEDAC. Després parlarem del desenllaç de la Lliga Catalana, perquè això va tenir 2 dies en moltes categories, sobretot la divisió d'honor, dissabte, i després també diumenge en algunes categories també van tenir lloc les finals catalanes. Jo suposo, Vladimir, que parlarem una miqueta de la final de segona divisió, que el Call d'Atenes, Sí. equip al qual presideixes, va ser campió. Sí. En parlarem. Sí. Molt bé, doncs som-hi. Tenim en línia ja Ramon Pérez, ell és coordinador d'escacs educatius a les escoles FEDAC. Ramon, benvingut. Bona tarda, Com estàs? Sergi i Vladimir. Estic molt bé i amb moltes ganes de poder parlar del tema dels escacs educatius. Fantàstic. Una coseta, perquè això de les escoles FEDAC, jo sé que n'hi ha moltes arreu de Catalunya. Quantes escoles FEDAC hi ha? Ara, actualment, en són 26. Uau, Déu-n'hi-do. 26 escoles i estem a les 3 de Catalunya, a les 3 províncies, a la província de Girona, a la província de Barcelona i a la província de Lleida, però a Tarragona no tenim cap escola FEDAC. És el següent pas, no? Exacte. Molt bé, doncs mira, ens agrada molt fer un qüestionari ràpid per conèixer una miqueta millor la persona que tenim a l'altra banda. Estàs a punt? Sí, sí. Doncs vinga, un lloc per viure. Un lloc per viure a Girona, Un lloc per viatjar. Estats Units, Un llibre. un llibre, El símbolo perdido, és un estil al Código da Vinci. Vale. Un plat. Un plat, la paella. M'encanta la paella. Aquí també m'hi sumo jo. Una beguda. La beguda, un bon vi de l'Empordà. Si pot ser de perlada, millor. Una sèrie. Bueno, sèries no tinc costum de veure sèries, però bueno, l'última que recordo que vaig veure va ser La Casa de Papel. Vale. Molt bona, eh? A mi m'ha agradat molt també aquesta. Un animal. Un animal, el gos de companyia. Un polític o política. El polític, m'ha marcat molt l'Artur Mas. Una cançó. A quién le importa lo que yo diga, d'Alaska. Un lema. Viu i deixa viure. I per acabar, un jugador o jugadora d'escacs. Doncs m'agraden molts, però vaig tenir l'oportunitat fa 2 o 3 estius de conèixer en persona Karpov i mira, m'agradaria anomenar-lo, i a més és de la meva època, que jo ja tinc una edat, i el vaig conèixer a Platja d'Aro i em va fer molta il·lusió poder estar al seu costat. Molt bé, doncs fins aquí el qüestionari. Ramon, explica'ns una miqueta quina és la teva relació amb els escacs. Estàs federat, jugues amb algun club, ets aficionat? Vale. A veure, jo de petit, quan tenia 7 o 8 anys, vaig començar a jugar a escacs a nivell d'escola, a l'escola, i un dels mestres que hi havia allà a l'escola em va dir per què no t'apuntes a algun campionat que fan a nivell escolars?
Us estic parlant dels anys 70 i alguna cosa, 72, 73... I, bueno, en aquells anys, el 1970 i alguna cosa, em vaig apuntar a nivell d'escola a campionats i, bueno, vaig participar en unes escoles que havien aquí a Girona que feien els campionats, al Bellot del Pla, i, bueno, anàvem a totes les escoles i participava a nivell de campionats, però no era federat, D'acord. Després, bueno, també he estat sempre molt vinculat al món del futbol, i, bueno, he sigut entrenador molts anys i això me va apartar un temps del món dels escacs. I després, ja ara, finalment, que he deixat el futbol, fa 3 o 4 anys, m'he dedicat més al món dels escacs i em vaig federar amb el club d'aquí de Girona, amb el Gerunda. El Gerunda, molt bé. Has tornat a la llum, del futbol als escacs, això és com el regreso a la luz. Sí, he canviat i, bueno, ara participo. Sobretot, no sóc un jugador federat de club d'aquells que participen a totes les partides dels caps de setmana. Participo al per equips. Sí, a la Lliga, Vale? Ja us explicaré i per què hem fet un equip a l'escola, de mestres i alumnes. Que bo. I la iniciativa de les escoles FEDAC d'incloure els escacs en l'horari lectiu, quan neix això? Vale. Això, mira, l'any 2012-2013 la Comunitat Europea comunica a tots els seus estats membres que aconsellava que es fes els escacs a nivell a tots els governs a participar, a que tots els governs fessin escacs a nivell educatiu i en horari lectiu. Llavors, cada país membre de la Comunitat Europea va agafar aquesta llei o aquest consell. Ells aconsellaven que es fes, i llavors han hagut països que ho han fet obligatori i han hagut països que ho han fet a nivell de que cada país ho fes com ell creiés, i en el cas espanyol es va fer que cada comunitat autònoma pogués entrar quan ells ho creguessin oportú i fer-ho a nivell de cada comunitat autònoma. Catalunya va ser de les pioneres, el 2012-2013 ja va començar amb poques escoles a Catalunya a fer-ho a nivell lectiu, van començar 4 o 5 escoles, i nosaltres, FEDAC, vam començar l'any següent. A l'any 2013-2014 vam iniciar els escacs educatius en horari lectiu des de primer fins a 6è. Tenim els cursos doblats i ho vam fer en tots els cursos de primer fins a 6è de primària, escacs educatius a l'escola FEDAC Sant Narcís, que és l'escola on treballo jo. D'acord. I després hi havia algunes escoles més FEDAC que en feien els escacs, però no estaven dintre d'aquest projecte que, més endavant ja en parlarem, que patrocina el Departament d'Educació i la Federació Catalana d'Escacs. Una pregunta. No, perdona, t'he tallat. Digues, perdona. Que el projecte aquest que patrocina la Federació Catalana i el Departament d'Educació es diu Escacs a l'Escola. Sí. I llavors nosaltres l'any 2000, el curs 13-14, vam entrar dintre d'aquest projecte. Quan dic nosaltres vull dir FEDAC Sant Narcís, que és l'escola on treballo jo. I a mesura d'aquest curs, les diferents escoles FEDAC s'han anat afegint a dins del projecte. Una vegada anteriorment s'havia de fer la formació. D'acord, formació com a monitor o professor per tal de poder fer classes, m'imagino. Per tenir unes nocions d'escacs educatius. Sí, això volia preguntar, perquè, per exemple, tinc la meva filla que va al Paracoll, que és un FEDAC d'aquí de Vic, i, clar, a ella li agraden els escacs, i, clar, es va trobar una mica frustrada quan va arribar perquè només arribava fins a primària. El fet que es pari a primària i a secundària no hi hagi una continuïtat, té alguna raó o...? No. Mira, el plantejament de les directrius de FEDAC, des de fa 4 anys, les directrius eren, que per això el projecte me'l van plantejar a mi, i l'equip directiu de les FEDAC em van dir, mira, Ramon, munta un equip de mestres de FEDAC i per tot Catalunya i amb tu i el teu equip intenteu descampar els escacs educatius des de 3 anys fins als 16 anys. La idea era que en totes les escoles FEDAC es fes escacs educatius dels 3 anys fins als 16 anys. Això va ser l'objectiu que a mi em va plantejar. I en qüestió d'aquests 3-4 anys que porto amb aquest projecte,
pràcticament ja estic amb totes les escoles que ho estan fent, me queda una només, vale? I n'hi ha 25 que ho estan fent, i a les etapes, perquè bueno, en algunes no ho feia obligatòriament en totes les etapes, sinó que ho he anat deixant en mica, que cada escola s'anés adaptant i en mica anés implicant les diferents etapes de l'educació. Llavors, ara te podria dir que pràcticament a educació infantil tothom fa preescacs, que l'anomenem preescacs perquè no fem partides d'escacs, si el que fem és conèixer una mica el joc, conèixer històries i fer-ho un treball globalitzat educatiu en relació als escacs, per exemple, tot el que serien titelles, psicomotricitat, fins a tercer de primària, i a partir de tercer de primària el que fem és que ja comencem a jugar amb totes les peces, a poder entendre el que és una partida d'escacs i ho anem plantejant fins a segon d'ESO. Llavors hi ha escoles de FADAC, per exemple a Sant Narcís, que ho fem a l'ESO, a FADAC a Sant Feliu també, i la idea és que a FADAC Vic d'aquí uns anys també se faci a l'ESO. Ole. I escolta, i quanta estona duren les classes i amb quina freqüència es fan? Les classes duren una hora i es fan una hora setmanal. I té un per què. Nosaltres som escoles concertades i com a escoles concertades, no som escoles públiques, com a escoles concertades tenim una hora cada dia que li diguem l'hora complementària, que no es fa a les escoles públiques. Aquesta hora de més són les hores que a la setmana són 5 hores i a aquestes 5 hores li diguem les 5 hores complementàries. I a les escoles FADAC les hem batejat. Li hem posat un nom perquè qualsevol pare que vagi a una escola FADAC sàpiga que la quota que paga va encaminada a patrocinar aquestes 5 hores complementàries. D'acord, molt bé. Llavors, aquestes 5 hores complementàries, te diré una mica els noms. Una es diu LEM, que és un projecte que es diu Líder en mi. Intentem que tots els alumnes tinguin un sentit de lideratge i treure el seu lideratge interior que tenen. Intentar de patrocinar que ells puguin ser líders. Després tenim una altra que li diguem oratòria. Volem que els nostres alumnes de FADAC dominin molt tot el tema de la comunicació i llavors es treballa oratòria. Hem agafat gent molt bona que treballa per la FADAC a nivell de comunicació, periodistes, i s'estan fent tot un projecte d'oratòria molt bo i s'està impartint en totes les escoles, com a complementària. T'he dit el LEM, t'he dit l'oratòria, tenim una altra que es diu Tutopia, que aquí treballaríem tot el tema dels valors i el coneixement i tota la part espiritual, la Tutopia. Després tenim el que és l'Àrtic, que barregem el que és tot el tema de l'art, de la plàstica, de l'educació plàstica i la tecnologia, tot el tema de robòtica, la informàtica, tot això barrejat amb el tema de l'art. I després tindríem també els escacs. Els escacs és una hora complementària a totes les escoles FADAC. Per tant, qualsevol nen que vagi o família que porti el seu fill a una escola FADAC sap que aquelles 5 hores que a final de mes li demanen una quota, que és molt insignificant perquè el que paguen, si haguessin de pagar unes classes en un club d'escacs a nivell mensual, pràcticament només amb una hora d'activitat d'escacs ja seria més o menys la quota que nosaltres cobrem. Nosaltres estem oferint a aquestes famílies les 5 hores complementàries per un preu mensual que ja t'he dit que som de les escoles concertades que tenim el preu molt més assequible. I el que intentem és que aquestes 5 hores complementàries siguin molt ben donades i que tinguin un valor de qualitat i d'enriquiment de tot el sistema educatiu de les nostres escoles i que les famílies les valorin. I hauria de ser el nostre entendar de dir, en aquestes escoles tenen 5 hores complementàries que li donen molt de valor i que als nens els hi encanta. I a la prova està que fem avaluació després, quan acaba el curs, de què opinen i la majoria dels alumnes les valoren molt positivament i les famílies també. Ramon, i si parlem dels resultats, teniu alguna manera de comprovar, mesurar el benefici de les classes d'escacs en el procés d'aprenentatge dels alumnes? Doncs mira, aquesta pregunta és la pregunta del milió, que dic jo, no? Molt bé, perfecte. Me'l passes i ja està. Aquesta pregunta és una pregunta que és
la que te fa la majoria de les famílies i la majoria de la gent que diuen, bueno, a veure, si voleu fer escacs, que és un joc, si voleu jugar en horari lectiu, que ens afavorirà als nostres fills. Clar. Perquè jugant es pot aprendre. Aquesta és la primera pregunta, no? I clar, bueno, si li preguntessis això a Maria de Montessori, la gran pedagoga, o a altres pedagogs, te diran que sí, no? Que el joc és la millor manera que hi ha per aprendre. I jo estic totalment d'acord. Jo també soc psicopedagog i m'agrada el tema d'utilitzar el joc per aprendre. I si aprofitem el joc dels escacs perquè els alumnes puguin aprendre, doncs aquí i si podem demostrar que realment jugant els alumnes aprenen, doncs aquí ja tindrem una eina que els pares ens recolzaran i ens agradarà. De fet, Ramon, perdona que et talli un moment, però hi ha una cosa curiosa, que és la paraula escola, etimològicament parlant, ve d'oci, divertiment. I és que antigament a Roma les classes nobles, diguem-ho així, el temps lliure el dedicaven a l'estudi, no? I d'aquí hi ha aquesta associació tan bonica de que jugant s'aprèn de manera molt més àgil que no pas si tu fas per força, diguéssim, no? Perdona, que t'he tallat. No, era això. El que t'estava comentant Ara m'he perdut una mica. Sí, parlaven dels resultats, de la manera de mesurar... Exacte, el dels resultats. Doncs, clar, aquí està de com poder demostrar si realment els escacs, jugar a escacs una hora a la setmana, això implicarà que els nanos, al cap d'un temps, tinguin una millora educativa. I aquesta és la gran preocupació de la gent que hem implantat el joc dels escacs en horari lectiu. Hem de demostrar que realment això val la pena. I aquí ve que nosaltres, a les escoles FEDAC, el que hem fet és que ens hem posat en contacte amb els grups d'investigació de les universitats que es dediquen a fer aquesta investigació educativa i escacs. A Girona, a la Universitat de Girona, a la UDG, que també estem en relació amb la Universitat de Vic i amb les altres universitats, amb la Rovira Virgili, s'ha creat un grup d'investigació que es diu, no sé si te sona, l'Observatori d'Escacs i Educació. Sí, ho coneixem. Doncs en aquest observatori, que la presidenta del grup d'investigació és la Carme Saurina, la Carmen Saurina, que és la dona d'en Josep Serra, que és el president del Gerunda, i en Josep també forma part del grup d'observació de la Universitat de Girona, i jo també soc membre del grup d'investigació de l'Observatori. Per tant, què fa que sigui membre? Doncs que quan s'han de fer tot el tema d'investigació, clar, se necessita escoles i alumnes. I les escoles FEDAC hem participat en aquesta investigació. FEDAC Sant Narcís ja portem 3 investigacions fetes i que hem col·laborat. I les altres FEDACs van fer una fa poc perquè van guanyar un premi a nivell estatal d'Espanya amb el projecte dels escacs educatius. Vam presentar a la Fundació Educaixa i dels 40 projectes estatals que es van presentar, que hi havia de tots els temes educatius, el nostre, d'escacs, va ser un dels guanyadors dels 40 projectes, van sortir 4 guanyadors. I el nostre va guanyar. Això va ser en l'any del Covid, el 2020. Llavors, dintre del premi, a part d'una dotació en material, econòmica per material, va haver-hi també una investigació per poder fer a nivell d'això, de la pregunta, no? Si realment els escacs milloren el tema educatiu. I van participar diverses universitats d'Espanya, entre elles a nosaltres ens va tocar la Complutense de Madrid, amb molt de prestigi, i varen fer l'estudi. Van fer l'estudi, van venir a 4 escoles. I molt ràpidament, perquè estem sobre el temps, els resultats de l'estudi? Els resultats és el que t'ho volia comentar, que els resultats científics fins ara costa molt demostrar si realment hi ha una transferència dels escacs a la millora educativa. Costa moltíssim. O ja sigui per al tema científic, del mètode que es fa servir, ja sigui per les mostres, si són curtes o són petites, ja sigui perquè potser una hora a la setmana no n'hi ha prou. Per tant, costa molt poder demostrar aquest fet. I s'aconsella seguint investigant, s'aconsella
Hi ha països que ho tenen, que tenen grups d'investigació, per exemple, Armènia, que el tema dels escacs a Armènia és molt, molt important, i tenen universitats que només es dediquen a la investigació dels escacs i a l'educació, i hem d'anar seguint, hem d'anar participant, i fins que... Però, si jo te parlo a nivell personal, jo te puc dir que personalment jo veig els meus alumnes, quan comencen a fer escacs a principi de curs, com són i com actuen a les classes, per exemple, a la resolució de problemes de matemàtiques. I quan ha passat un any, aquests nanos d'haver fet una hora setmanal d'escacs... Veus canvis, milloren. Per mi, milloren. Ramon, ens passem de temps ja. M'agradaria que no marxessis abans de fer-te una pregunta abans que marxessis. Ara, properament, el dia 12 de maig, hi ha una trobada d'escoles FEDAC a Vic per jugar a escacs. I sé que n'hi ha també arreu de Catalunya, d'aquestes trobades de les escoles FEDAC. Em pots explicar en 30 segons en què consisteixen aquestes trobades? Aquestes trobades, la finalitat que tenen és que fer la festa dels escacs educatius, i mostrar que les escoles FEDAC a horari lectiu fan escacs. I quan ens trobem, normalment ho fem un any, ho fem una trobada que ens ajuntem totes en un lloc, totes les escoles, les 26 escoles, i a l'any següent, per no agobiar tant l'organització, perquè costa molt muntar un muntatge d'aquest tipus, perquè movem cap a 700-800 alumnes, i a l'any següent ho fem persones. Aquest any ho farem persones. Hi ha la zona de Vic, que tenim 3 o 4 escoles que estan properes a Vic, tenim 4 escoles a Girona, a Barcelona, i farem persones. I la idea és que els nanos facin la festa dels escacs, faran unes partides amb un caire totalment amistós, no es mirarà si jo he guanyat 3 o l'altre ha guanyat 4, que juguin durant una hora i mitja, anirem fent torns de partides, que s'ho passin bé i fer una festa, que es coneixin, que s'ho passin bé i traspassar uns valors de coneixença, d'amistat i sobretot de passar-s'ho bé jugant amb els escacs i que arribin a estimar aquest joc com el puc estimar jo o com el puc estimar qualsevol persona que coneixi el joc ben i que sàpiga jugar-lo bé. Molt bé, Ramon, doncs t'agraïm molt que estiguis aquí avui amb nosaltres i enhorabona per la feina feta i ànims per d'ara endavant. Moltíssimes gràcies. A vosaltres per haver-me entrevistat. Fins la propera.